Hola a tothom, soc Enric, de Sovint es parla, i avui us presentem el joc de Cracky, un joc per a 2 a 5 jugadors on prendrem el paper de lladres de caixes fortes. L'objectiu del joc és descobrir la resta de combinacions de la resta de jugadors i alhora que protegim la nostra. El joc conté cartes de dial i cartes d'accions i de prohibició. En el torn es reparteixen 3 cartes de dial que formaràs una combinació, sense que la resta de jugadors ho vegi. Es reparteixen 5 cartes d'accions a cada jugador. En el torn pots jugar una carta per descobrir el dial del primer. Si és més alta es ficarà a sobre. En cas de que sigui més baixa es ficaria a sota. I en cas de que sigui igual al dial, la combinació que hem fet, es diu clic i es gira la carta. I així ho farem fins a descobrir la resta de combinacions de cada jugador. Espero que us hagi agradat.